apareixerà una noia que se n'anirà al país. I tu voldràs anar al país amb ella, però ell ja estarà al país. I no t'haurà dit res, gairebé ni el seu nom. I tu et quedaràs sense saber on sol. Apareixerà una altra noia, i una altra, i una altra. Un rosari darrere un altre de, per exemple, noies, i totes se n'aniran a París. I tu les voldràs perseguir a totes, però et deixaran sol, successivament sol. Fins que arribarà un moment que t'agafarà un atac d'anar a París i anar-hi, i no trobaràs ningú. A París tothom també se n'haurà anat a París, perquè París sempre serà molt més lluny i sobirà. I de la decepció et tornaràs boig. I embotjament estaràs millor que estàs ara. Aprendràs a pensar el límit real de cada cosa. Escriuràs poemes i càntics a la mare natura des d'una sala de càstig hermètica i permanent del manicomi i el món, tot el món, els arbres fent de tacs dels paisatges, els ocells empastifant els núvols, les mans verdes dels girassols, les espones tallant el temps de les cireres i els carrers abandonats dels pobles venuts que s'esllavicen per la pendent de la muntanya d'or i diamants i fins i tot l'arc de Sant Martí, fresc i humit com una esponja, i l'aire que entra per la finestra serà país.